Hola, bona tarda a tots i benvinguts a Ràdio Cambrils. Esteu escoltant El Cant de les Sirenes. Jordi, bona tarda. Què ens trobarem avui a la secció de Cultura? Doncs avui ens trobarem el Joan Masdeu, líder dels Whiskins, ja retirat ja fa molts anys i ara cantautor, que va tocar l'altre dia a Reus i avui ens vindrà a explicar com li va anar el concert. Bona tarda, Aleix. De què parlarem avui a la secció d'esports? Avui veurem si han entrat aquests triples que ens vam tirar a principi de temporada. Doncs a la secció d'actualitat parlarem, com no, de la investidura de Pere Aragonès i el repartiment de conselleries. A més, avui torna una secció que feia dies que no es portava. Tot això a continuació, al Cant de les Sirenes. El Cant de les Sirenes. El programa d'actualitat per a joves de Ràdio Cambrils. Bona tarda, Jordi, Aleix. Ja comença a fer calor, ja tenim l'estiu per aquí. Valtros sou molt de platja o sou més de muntanya? Muntanya sempre. I, a veure, muntanya tampoc, però platja segur que no, això t'ho puc assegurar. La platja fa fàstic. Ja Sí. està, ja Home, a veure, no ho diguis molt fort, que tu S'havia de segur dir. que quan vens a la platja, vens aquí. No hi vinc mai, Andreu, no hi vinc mai. Fa anys i anys que no vinc a Cambrils a la platja. A Mollerussa, com a molt, piscina municipal. Piscina municipal i ben maca que la van reformar fa uns anys. Jo a Cambrils a la platja no hi vinc perquè és que és vindre a perdre el dia, a passar calor. No ens... Emmerdar-te de sorra fins Ojo el que dius, Ojo fins el a que dins dius. dels calçotets. Haver de buscar puesto amb tot de guiris que teniu de punta a punta de Cambrils. Això sí. És que, dis-me tu què té de bo un dia de platja a Cambrils, no té res de bo. L'únic bo de la platja és aquell famosíssim videoclip de Plats Bruts de la cançó del Tanga. Sí. Lo millor és top 10 millors moments a la platja. Vale, m'ha quedat clar que no us agrada molt la platja, aquest dels dos, però bueno, no sabem si a Pere Aragonès li agrada la platja, però Jo el crec que sí. el que sí sabem és que ja és molt honorable president. Habemus papam. Bona expressió, la veritat, de molt honorable. Sí, és complicat de dir, però bueno, MHP, queda com més enrotllat, no? MH, presidente. Bueno, anem per feina, perquè Pere Aragonès ha estat investit com 132è president de la Generalitat amb els vots a favor d'Esquerra Republicana, evidentment, Junts per Catalunya i la CUP. I bé, la negociació que estan tenint amb els convergents semblava encallada del tot. De fet, semblava que anàvem a anar a noves eleccions i finalment s'ha acabat desencallant tot. Jo em pensava, de fet, que anàvem a tornar a votar. Jo ho tenia claríssim ja. I Valtros? Jo encara ho penso ara, jo crec que no acabem l'any. Jo penso que no acabem l'any. Bueno, semblava que hi hauria eleccions al juliol, però jo penso que a ningú li interessa que hi haguessin eleccions al juliol. Llavors, bueno, s'havien de ficar d'acord tard tot, ara ho han fet, però jo no dono res a que acabi la legislatura, per a res. Sí, sembla que en la política últimament doncs, has de veure les orelles al llop gairebé doncs, per aconseguir aquells acords que en teoria doncs, això hauria d'anar a la política, no? Sí, de fet, ara ja és impossible fer governs en majoria absoluta, tret d'alguns llocs en concret, i aquí semblava complicat que es poguessin posar d'acord, però finalment ho han fet, ja ho veurem, després parlarem de la continuïtat que té aquesta legislatura, però passem a parlar primer dels consellers que formaran aquest govern, no? Perquè el dilluns ja se van anar escoltant alguns noms i dilluns ja vam aconseguir tenir tota la llista al complet, el repartiment dels càrrecs, però no ha acabat d'agradar a tothom, no hi ha molts noms i hi ha alguns que no acaben d'agradar a la gent, però així en resum, hem de dir que els republicans es queden amb Interior i Educació, entre les més importants, en tenen 7 ells, i les altres 7 les té Junts per Catalunya, que tindran conselleries molt importants com Economia, que serà encarregada de gestionar els fons europeus per la recuperació, i també Salut, no? Dos conselleries que són importants normalment, però que en aquest context ho són encara més. Les exigències de Junts per Cat, creieu que han estat massa elevades? I creieu que aquestes exigències han estat les traves que han fet que es trigui tant a aconseguir un govern? Bueno, potser eren molt elevades, però crec que els ha sortit bé la jugada, no? Perquè no hi havia una situació molt encallada, però tot i així aconseguir 7 conselleries, la meitat, estan en la posició en la que estaven, jo crec que ha sigut una jugada arriscada, però que es veu clar. Economia és una conselleria molt important, i Salut també, i que se les hagin emportat diu molt de com han anat les negociacions, no?
Bueno, jo penso que al final el que hi ha hagut és algo que tots esperàvem, que és aquest canvi de cromos que hi ha hagut entre Esquerra i Junts. Esquerra guanya interior per economia, guanya empresa, per salut. És una mica un canvi de cromos amb algunes excepcions, com educació, que la manté Esquerra, però a partir d'aquí doncs, s'han intercanviat, i el que m'estranya molt a mi és no veure gaires cares conegudes en aquest govern, a part de 3 o 4, la resta són cares noves que la gent no coneix, són perfils potser més tècnics, que també potser és el que ens interessa, no tant polític, i perfils més tècnics. De fet, una de les sorpreses pel que fa a les conselleries va ser l'anunci de que Elsa Artadi no serà la vicepresidenta econòmica. Jo crec que si ens haguéssim preguntat abans de veure els noms, tots haguéssim dit que Elsa Artadi seria segur, ja fos de vicepresidenta o a la Conselleria d'Economia, però finalment no hi serà perquè ha decidit quedar-se a l'Ajuntament de Barcelona, on lidera el grup de Junts per Cat, i bé, m'agradaria preguntar-vos si a vosaltres us ha agafat per sorpresa, perquè és això que dic, que era el nom que estava cantadíssim pràcticament. És que potser es compleix una mica la guita aquella de més val cap de sardina que cua de lleó, i crec que potser ja es troba més còmode en aquest espai, i que el moment del Artadi encara no ha arribat, i veient doncs en el moment en què està Barcelona també, que està amb dos fronts molt oposats. Sí, de fet, deien que fons que han estat en contacte amb aquestes negociacions, que el Artadi no tenia molt bona relació amb l'Aragonès, o no tenia tan clar estar sota de Pere Aragonès, i per tant ha decidit fer aquest pas al costat, que és totalment entendible. I que l'espai postconvergent, des que Trias va perdre l'alcaldia de Barcelona, que està tocadíssima a la capital catalana. Sí. Llavors ara necessiten una figura que acaba de realçar, i els ha fet aquesta campanya electoral i aquestes negociacions per ficar el Artadi a l'agenda mediàtica, i tenim municipals d'aquí 2 anys. Llavors s'haurà de veure quin perfil té el Artadi dins del Parlament, perquè crec que no deixa l'escó, i a veure com la catapulten de cara a les properes municipals, que ho tenen molt i molt cru Junts per tornar a governar a Barcelona. Jo crec que tard o d'hora el Artadi acabarà fent el pas a nivell nacional, vull dir nacional em refereixo a Catalunya, perquè bé, ja fa anys que se sent que serà la propera presidenta, Laura Borràs no ho ha aconseguit, la primera presidenta dona, per cert, de Catalunya, que ja va ser hora que n'hi hagi una. I bé, a mi no em sorprendria gens que acabi la legislatura i no es renovi a les municipals, però ja veurem, perquè com diu el Jordi també es necessiten figures potents als ajuntaments. És curiós, això me n'he adonat aquest matí, que finalment la Conselleria d'Economia l'ocuparà Jaume Giró, que va estar a candidatura a la presidència del Barça amb Joan Laporta. No ha acabat massa bé. Fins a l'últim moment en el que va sortir per motius professionals, que si s'anava a Londres, que si no se sabia exactament. La meva teoria és que va entrar allà i va dir: hola, què tal? Quants diners tenim? Va veure els diners i va sortir per cames. Sí, bé... No ho tindrà molt millor el govern de Catalunya, o sigui... Sí, però els diners que tindrà ell, això sí que ho tindrà millor segurament, i jo crec que el tio no és tonto i haurà pres una bona decisió, jo crec que sí. Esperem que ho faci bé a la Conselleria d'Economia. Però tornant al camí del govern de Catalunya, un dels fets que fa dubte més de l'estabilitat d'aquest govern, com parlàvem al principi, és el pacte entre la CUP i Esquerra Republicana, no? Que es va firmar abans de les negociacions amb Junts per Cat, i en aquest pacte els anticapitalistes van exigir, entre altres coses, la no participació dels Mossos als desnonaments, que ja s'estan veient imatges de que aquest pacte així de primeres no s'està complint, ja veurem com va les properes setmanes, però de primeres un dels punts no s'està complint. També van demanar l'aprovació d'una llei reguladora del lloguer o la implementació d'una renda bàsica universal, entre altres punts, un catàleg de 10 punts que la CUP li va exigir a Esquerra Republicana per donar-los el suport. Us sembla que és massa optimista o és aquest el tipus de pressing CUP que tu volies, Jordi? T'ho dic a tu perquè tu vas dir aquest terme. Jo, visto lo visto, penso que la CUP l'únic pressing que poden fer són combats de boxe a la seva seu, perquè Esquerra i Junts és el que deia, s'han petat un munt de punts d'aquest acord. També hi havia punts com la suspensió de projectils de foam dels Mossos o la prohibició de talls de subministrament, i llavors la CUP ha de pedalar perquè té a les seves mans, i crec que com mai abans ho havia tingut, perquè Junts tampoc estan al govern, però a la mínima poden deixar d'estar-ho, i la CUP, hòstia, ha de fer pressing CUP, que per algo hi són, perquè si no se convertiran en la ventafocs del Parlament, que porten ja gairebé 10 anys sent-ho. I més que res, perquè tots aquests 2 punts, si hi ha un acord firmat, Esquerra els haurà de complir tard o d'hora, però és que no hi ha un acord entre Junts i la CUP.
Aquest és el problema. I em sembla sincerament molt fort que Esquerra firmés un pacte amb la CUP sabent que havia de negociar amb Junts per Cat. És a dir, no pots firmar un pacte amb Esquerra i algú Junts han firmat un pacte en el que hi ha diferents qüestions a nivell de procés nacional que la CUP potser no les avale tampoc, i tindran problemes per aprovar-les. És que Què tenen en comú aquests tres partits? Aquests tres partits l'únic que tenen en comú és que són independentistes, però és que ni en això estan d'acord, perquè tots tres volen fer la independència o el procés republicà d'una manera diferent. Per tant... I al final és un govern de dos que ha de convèncer tres. Sí, és que està condenat al fracàs. Aquesta legislatura, vaja, des del moment en què vam veure els resultats de les eleccions, no des que s'ha format el govern, des dels resultats de les eleccions ja sabríem que hi hauria aquest govern i sabríem que aquest govern no sortirà bé. No sortirà bé. Dins d'aquest pacte, perdona Aleix, ara et deixo, dins d'aquest pacte també s'ha ficat un punt que és la moció de confiança a Pere Aragonès. Jo ja no us pregunto si aquest pacte arribarà al 2023, vull dir, no us pregunto si el 2023 s'aprovarà, sinó que us pregunto si arribarem al 2023. Jo penso que si arribem a finals de 2021 amb aquest govern, Aragonès s'emborratxa fent les campanades amb Pilar Rahola i els guanyadors d'Eurovisió en directe per TV3. Guardeu el tuit i firmeu-ho. Jo ho voldria veure. Home, l'Aragonès borratxo, jo crec que té pinta de ser divertit. I maquillats sots com el grup. Jo m'he trobat al Pere Aragonès amb un concert dels Catarres, i això és real. Això és real. En quines circumstàncies? Ho estava gaudint molt, o què? Acompanyat de gent del seu partit. Però no. Home, en quin estat es trobava? Sí. Ja, però és que no es poden dir en directe per a ràdio. Bueno, ara ja sabem que Aragonès... No sabem si li agrada la platja, però sabem que li agrada Catarres. Le va la noche. Li agrada Catarres. Sí, esperem. Vaja, la festa, si és amb els cantantes d'Eurovisió, esperem que hi hagin uns límits. Esperem que hi hagin uns límits que els cantantes d'Eurovisió tenen. O no. Bé, una part important de la responsabilitat de que s'hagi arribat finalment a aquest govern independentista podríem dir que la té l'Assemblea Nacional de Catalunya, que el passat 16 de maig va sortir la seva líder llançant un ultimàtum dient que si es repetien les eleccions els independentistes no tindrien mai més el suport de l'ANC. Jo crec que parlava amb veu de tots els independentistes, vull dir, jo no he vist a ningú que estigués a favor de la repetició d'eleccions i potser hagués sigut un desastre molt gran i per això l'ANC ha ficat aquesta pressió, no? Vosaltres creieu que ha estat definitiva? Vull dir, ha tingut la clau l'ANC ficant aquest ultimàtum? Jo crec que no. A veure, si estem parlant de tot el tema de la CUP, de com per un costat doncs, han intentat fer aquest pressing CUP i no ha acabat de sortir bé, jo crec que l'ANC a mi no em sembla que tingui tant de poder dintre del vot independentista com per forçar això. Més enllà de que intentin doncs, aventurar-se políticament, jo no sé fins a quin punt poden fer pressió. Jo és que penso que l'ANC és igual d'influent que la colla gegantera de Banyoles. Sí, o sigui, no és que massa. Ha arribat un punt que els polítics d'assemblea se'ls abufe allò que diguin, allò que facin, i només cal mirar l'últim 11 de setembre, que hi havia poca gent i no pel Covid. Sí. No pel Covid. A veure, jo no les tindré a totes, perquè sembla que vagin així a poc, però se't fiquen en contra Òmnium i l'ANC i tens molts problemes, perquè aquestes dues organitzacions són dels principals mobilitzadors de la... Una té el president a la presó i l'altra té una presidenta que sembla sortida del Club Super 3. O sigui, i a partir d'aquí la influència que tenien el 2017 no la tenen ara. Sí, això està clar, però en general el procés independentista no està en el moment en què estàvem el 2017. Però clar, i òbviament, i l'ANC i l'Òmnium doncs, han perdut poder i pes, òbviament, però també per la mala gestió, entre cometes, dels polítics. Tampoc hi ha hagut una resposta política que representés doncs, el que anava l'ANC i Òmnium, i a poc han anat devaluant-se una mica com a procés mateix. Dins de l'independentisme, a la gent qui els representa, els partits o aquestes assemblees, l'Assemblea i Òmnium? Jo crec que això també és una reflexió que s'hauria de fer el moviment en general de qui què et representa tu com a independentista. I a partir d'aquí ja trobem conclusions de què influeix i què no influeix al govern. Però és que, a veure, perdoneu que insisteixi, però jo he vist aquest ultimàtum de l'ANC i he dit, hòstia, és que si les úniques organitzacions que donen suport a l'independentisme són aquestes... Les úniques. Però és que després, si mires fora de Catalunya... Com a país. Si mires fora d'Espanya, fora de Catalunya, no hi ha cap tipus d'organització que et faci el moviment social que fan aquestes dues organitzacions. Si deixes de tenir-les de costat, què et queda? És que no tens cap opció de continuar tenint el... Bueno, però hi ha gent que no se sent representada per l'Assemblea i sí per Junts o per Esquerra o per la CUP, per exemple. Jo per això crec que és important pensar
entendre-ho tot com a grups en els quals la gent se sent representada, i ara no conec ningú que se senti representat amb l'assemblea, perquè és que fan més riure que una altra cosa. Sí, bé, el que està segur és que han perdut el pes que tenien abans, però allí segueixen, no? Tenint la veu, perquè els mitjans surten, això està clar. Fax. El fax, a La Vanguardia, on sigui, surten sempre. Bé, el cap de l'oposició, per tant, això ja està bastant clar, serà Salvador Illa, que tal com va dir ell farà una oposició responsable i més divertida, més entranyable, t'atueixo jo que es referia, que Ciutadans, que tampoc, La de Ciutadans és molt difícil. Ha estat divertida la de Ciutadans, Sí, a veure, o sigui, divertida està clar, sí. showman, o sigui, És que Carrizosa el tindrem al final de tot, si us plau. clar, això serà no pot trist. ser. Serà com que demana los del fondo, saps? Que demana porfa. Los del fondo menjant bocates, no? Com a l'institut. Bé, de fet, Aragonès ha dit que espera tenir el suport dels socialistes, vull dir, no serà com Ciutadans que no, sinó que esperem que amb el PSC i amb els comuns es puguin posar d'acord amb alguns temes com amb feminisme o ecologia. Vosaltres creieu que en algun moment podran treure una llei o alguna cosa, el que sigui? Home, jo espero i confio en que sí, que el món no és només la independència de Catalunya, que hi ha hagut moltes coses i moltes demandes socials que amb tota la Covid, amb tots els problemes aquests, els hem perdut directament, els hem llençat a la brossa durant un any i mig, i crec que hem de recuperar i crec que més enllà de l'independentisme hi ha moltes coses en les que es poden posar d'acord el PSC i Esquerra, i de fet ho espero perquè tenim moltes llacunes com a societat i han d'haver-hi un posicionament clar, doncs, dintre del I s'han Parlament. d'arreglar. Bueno, potser és el primer pas per veure grans pactes de país a Catalunya entre el govern, la CUP, els socialistes i els comuns. Penso que els comuns donaran més suport a certes lleis que el PSC, i que també hi farà molt en aquest sentit les relacions que hi hagi amb Madrid, perquè Pere Aragonès ha dit que vol recuperar la taula de diàleg, i tota la relació que hi hagi entre Aragonès i Pedro Sánchez farà també molt amb el suport que doni el PSC aquí a Catalunya. Jo veig molt predisposat Aragonès a portar-se bé amb Madrid, amb tot aquest tema de taula de diàleg que és marca Esquerra Republicana. Vull dir, li surt molt a compte electoralment, segurament, que aquesta cosa surti bé, i perquè això li surti bé s'ha de portar bé amb el PSC, això està claríssim. Bé, abans d'acabar amb la secció, com heu sentit a la intro, avui us porto un altre cop la meva secció aquella, al final no sé quants programes que no la feia, i avui he vist una oportunitat per fer-vos un qui va dir què, versió frases dels presidents de la Generalitat, val? Espero que no tiris cap al primer, perquè Pere Aragonès és el 132è. Sí, no, dels primers no n'he trobat cap, si no m'hauria anat allí a les homilies d'Organyà. El meu periodisme d'investigació no dona per tant, però bé, en tinc 4, val? I llavors comencem per la primera, que diu així, per cert, va ser dita originalment en castellà: madrileños, Catalunya os quiere. Primera frase. Opcions, 4 opcions. Justo Molinero. Pasqual Maragall, José Montilla, Jordi Pujol o Lluís Companys. Ostres. Us repeteixo la frase: madrileños, Catalunya os quiere. És que Pujol, és que... És que jo veig a Companys, jo veig a Companys en un míting del Front Popular. Jo dic Pujol. Yeah. Pujol, Companys, doncs la resposta correcta és Companys, efectivament. Frase dita per al president que va ser afusellat, la va dir en un míting a Madrid i després es va fer servir molt en cartells publicitaris del Frente. Molt bé, Jordi, aquí has estat encertat. Segona frase, a veure si tens més sort, Aleix. És català qui viu i treballa a Catalunya i vol ser-ho. Home. Opció 1, Artur Mas. Opció 2, Quim Torra. Opció 3, Jordi Pujol. Opció 4, Pasqual Maragall. Jordi Pujol, està més que clara. El Jordi té clar? Més que clara. És que jo no l'havia sentit mai, aquesta frase. Jo crec que la porta tatuada. Jo tampoc l'havia sentit mai. Jo crec que la porta tatuada amb alguna part del cos que no mencionarem aquí, Jordi Pujol, aquesta frase. Marcamos Jordi Pujol. Hombre. Sí. Jordi Pujol és correcte. Molt bé, el Jordi enratxat aquí. Cultura catalana general, 100%. Segon de batxillerat. Vinga, tercera i penúltima. Que hi hagi polítics a la presó és gasolina pel procés. Ostres. Mare. Val? És que això pot haver dit... Aquesta frase també va ser dita en castellà, val? En una entrevista a un diari. Opció 1, Artur Mas. Opció 2, José Montilla. Opció 3, Carles Puigdemont. Opció 4, Quim Torra. Ostres. O Puigdemont o Torra, no? Jo crec que Torra. Torra després d'unes quantes xupites de ratafia. És que m'estic imaginant dient un castellà, saps, amb aquell... Amb tot desfargat. Gasolina. És una entrevista a un diari, val? No teniu cap idea?
Jo diré Puigdemont. Jo dic Torra. Puigdemont. Doncs cap dels dos l'heu encertat perquè és José Montilla, el president del PSC, en una entrevista al Confidencial. La reacció de l'entrevistat, pràcticament sortint-li espuma per la boca, ja la buscareu l'entrevista aquesta, perquè la veritat és que... no la busqueu, no us la recomano. Última frase del Qui va dir què, versió presidents de la Generalitat, i és aquesta sí que és cultura general, Aleix, t'has de saber sí o sí. Declaro la República de Catalunya integrada dins de la Federació de Repúbliques Ibèriques. Mítica frase, crec que és de les meves preferides estudiant Ciències Socials. Val? Opció 1, Lluís Companys. Opció 2, Carles Puigdemont. Opció 3, Francesc Macià. Opció 4, Quim Torra. Quim Torra no la Aleix, toda la pressió, Toda la pressió. Puigdemont, entenc. No, home, no. No? Ah, doncs... Jordi. Francesc Macià. Ai, mare. Correcte. El 14 d'abril de Francesc 1931. Macià, l'avi de Catalunya, li deien, no? Si no m'equivoco. Va ser alcalde de Barcelona i president de la Generalitat per Esquerra Republicana, i el dia que va guanyar les eleccions municipals, que eren les eleccions plebiscitàries a favor de la República, va sortir al balcó i amb els seus 2 pebrots va dir: declaro la República de Catalunya dins de la Federació Llavors de Repúbliques. el Calazamón el va trucar i va dir: noi, Espera't. Calma. Oi, I li va portar al sistema autonòmic ara vinc. i se li van posar els ulls així a lo tio Hipito, a Francesc Macià. Doncs deixarem aquí la secció d'actualitat, donem pas als esports i al Aleix. Molt bona tarda a tots i benvinguts a la secció d'esports del Cant de les Sirenes. En aquest programa número 17 doncs, parlarem de jugadors que han lluit aquest dorsal, com Javier el Chicharito Hernández o Amunique. Amunique, tu padre, ¿no? ¿Cómo era? Hijo de... Luis Enrique, tu padre és Luis Amunique. Amunique. Jo crec que és més famós per aquest càntic que per el... I bastant, Per qualsevol de les seves accions. i bastant ben enllaçat amb la convocatòria de l'exjugador espanyol, però avui doncs, parlarem de la Lliga. He vist bastanta gent de Madrid cantant això de Luis Enrique, tu padre és Amunique aquests dies, no? No sé per què serà. Sergio Ramos el primer, amb un megàfon des del balcó. Sí, a Madrid han sigut dies durs, però bueno, és el que té Luis Enrique, no? Que té molt de caràcter i a vegades ja té aquests girs. Bé, doncs, tornem al primer programa de la temporada on si us en recordeu, doncs vam fer una petita porra de la Lliga, vam tirar-nos els nostres triples i toca doncs recollir una miqueta tots aquells resultats que vam dir i fem una mica de revisió a la porra aquesta. Farem 2 rondes, una primera doncs que bàsicament doncs, vam col·locar, si us en recordeu, els 6 primers i els 3 que estaven en descens, i he decidit doncs, puntuar amb un punt cada equip que estava doncs, dintre de les 4 de la zona Champions, amb un punt també si coincidia a la zona UEFA o al descens, i amb 2 punts si encertàvem exactament la posició. En la que guanyaven, o sigui, en la que quedaven. La classificació doncs, ha quedat de la següent manera: primer Atlético de Madrid, segon Real Madrid, tercer Barça, quart Sevilla, cinquè la Real Societat, sisè el Betis, 18è el Huesca, 19è el Valladolid i QE l'Eibar. I passarem doncs, a la primera porra, la d'Andreu, que va encertar que estarien en Champions tant Real Madrid com Barça i Atlético. Va posar quart el Villarreal, però va acertar amb el Betis, i el Sevilla doncs, va posar-lo a Europa League. Sí. I del descens doncs, només va acertar l'Eibar. Per tant, d'aquesta primera part té un total de 5 punts. Bueno, no està mal, no? Podria haver sigut pitjor, jo crec. Vas tenir una mica de mala sort amb el Sevilla, però bé. Sí, el Sevilla i el Betis em pensava que fessin una cosa una mica tal, però... Passem al Jordi, que ha encertat la classificació, el lloc on anirà la següent temporada, els 5 dels 6 primers, però no han encertat cap a la seva posició concreta, per tant s'emporta 5 punts d'aquí i 2 del descens a l'acertar doncs, Eibar i Huesca, que s'anaven cap al Pou, per tant té 7 punts. L'Adrià, el nostre home de referència aquí a Ràdio Cambrils, el jefe, doncs, va encertar 3 dels 4 primers, Barça, Madrid i Atlético Madrid a Champions, i va encertar també l'Eibar, en total de 4 punts. Vas ficar el Getafe, Sí. Te viniste arriba, te viniste arriba. El silenci ho diu tot, però les cares, la cara encara més. ven molt. I passem, bueno, doncs, permeteu-me la floreta, però per això faig jo la secció d'esports del Cant de les Sirenes.
ja que he acertat, doncs, els 4 primers en la seva posició, Atlético de Madrid, Real Madrid, Barça i Sevilla. He fallat amb Villarreal i Granada i només he puntuat el Huesca, que era baixés. Per tant, em quedo amb un total de 9 punts. I aquí és on entreu vosaltres, Andreu i Jordi, ja que hem de decidir doncs, si puntuem amb 0, 1 o 2 punts la segona part de la porra. Això és més complicat que Eurovisió. Començarem amb el de l'Andreu. Equip revelació, el Villarreal. Jo crec que ha estat equivocat, no? Perquè el Villarreal ve a l'Europa League, avui a final de l'Europa League, per cert, Jordi, si la vols veure, sí. Juga al Villarreal. Segur que no tinc qualsevol dels canals de pagament pels quals s'ha de pagar per mirar aquesta final. O sigui. La privatització del futbol, increïble. Però tornant a la Lliga, jo Sí. crec que el Villarreal no ha fet una bona temporada. Crec que jugarà a la Conference League, Sí. en aquesta supercompetició europea que tothom té moltes ganes de jugar. I per tant, revelació, no ho ha sigut. O sigui que per mi Jo 0 posaria 0 punts. Sí. L'Atlètic Club jo crec que sí que aquí et podríem posar un punt perquè ha estat un pèl decepcionant. L'Atlètic Club, a veure, no ha estat la decepció més gran, que jo crec que és la que heu dit els demés, que ara ho direm, però un punt me'l mereixo, jo crec. Llavors venen doncs, les patinades, ho sento, de revelació Cubo i de decepció Messi, que van ser les triplades. La veritat és que Van ser valentes. moltes gràcies Messi per no ser la decepció, moltes gràcies Messi. Perquè si no potser estaríem parlant de que el Barça estaria al descens. O sigui. Sí, probablement. I Cubo, bé, ni en un ni en dos equips. L'únic que ha fet ha estat marcar el gol que va salvar el Getafe, pràcticament. És increïble com anirà l'Espanyol la temporada que ve. Però... ja t'agradaria, Perico. Sí. I Bé, el Pupas, per sort, tampoc el vaig encertar. Jo crec que jo li posaria un punt perquè ha estat bastant regular. A veure, si et fa il·lusió, jo no el donava per fet aquest punt, però endavant. Jo sí que li donava. I et quedes amb un total de 7 punts. Ole, molt bé, no arribo ni a l'Aleix amb la classificació. No. És que la meva ha sigut surrealista. Passem a la porra del Jordi. La Real Societat, jo et posaria 2 punts aquí, perquè Equip revelació? Sí. Perquè tinc bon gust. Perquè l'ha clavat. Home, un punt sí. Revelació màxima hagués estat si s'hagués fotut a Champions. Però també ets molt exigent, Andreu, Dóna-li un punt i ja està, home, no està malament. Mira, l'Adrià diu que dame un punt. Hombre, aquí... Vale. Democràcia. Un punt. Equip decepció, el Valladolid? No, és el Valladolid? Ai, va, el València, perdó, el València. Sí, m'he colat. Ja, això són 2 punts, veus? Això són 2 punts claríssims. Sí, són 2 punts. També vas posar revelació Cubo, debacle. Embalo exòtic. I decepció Coutinho, jo aquí sí que et puc donar. Aquí 2 punts. I el Pupas doncs et puntuarem igual que l'Andreu amb un punt. Per tant, t'emportes 9, 10, 11, 12, 13 punts. Ole, no, va liderant la classificació. Sí. De moment sí, I passem a l'Adrià, doncs l'equip revelació Osasuna, jo li donaria un punt perquè la temporada pintava dura, Ha acabat per sota, però bueno, molta gent pensava que ho passaria malament i no ha passat tan malament. Vinga, va, un puntet per l'Adrià. Va, València, doncs repetim, decepció 2 punts. A Pedri, revelació Pedri. 2 punts. No, 5 no. Ciñete les regles. 2 punts per Pedri, jugador decepció David Silva. És que no és que hagi decepcionat, sinó que està lesionat. Bé, ja ha ser un fitxatge gratis. Li podríem donar un punt, jo crec, perquè el que ha jugat ho ha jugat. Vinga, va, un puntet. Va, un punt. Aquí sí que li haurien de donar 5. Aquí el Pupas, Hazard, Eden Hazard, sabeu quants partits s'ha perdut? 33. 33 partits. 33 partits. Això és més en totes les competicions. Més d'una volta de Lliga. Sí. Bueno, Coutinho no sé quan s'haurà perdut també. L'hem ficat a decepció, però si hagués estat al Pupas també haguessin sigut. I com està aquest home, que va veure una foto saber que és l'únic que vagi cada dia de barbacoa. A Copacabana, està a Copacabana. Sí. Fer-te una foto així menjant-se una hamburguesa a un vestuari, saps, just després del partit. Totalment. El negoci del Madrid, I a la compta li queda amb 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 punts. Ui, i ara passem al meu equip revelació Granada. M'he tirat una mica de triple, jo posaria... No, perquè va entrar a Europa League i no ha tornat a entrar, no? Sí, jo li posaria 0. Jo no em donava punts. 0. Jo no em donava punts. València sí està claríssim, 2 punts. Equip jugador revelació Edgar Badia. No. Com que no? Andreu. Però si no ha acabat ni la temporada titular. Andreu ha sigut el porter amb menys... Aleix, ets un nazi. Amb menys... No, i us ho defensaré. Ha sigut... Edgar Badia, revelació en el millor pentinat de la Lliga. Això segur que sí, El peluquero de Edgar Badia, el mejor peluquero de la Liga. Escolteu. Patrocinado por marca.
Escolteu, deixem-me defensar-lo, home, que és el segon porter que més gols li haurien d'haver fet en relació als xuts que li han fet. O sigui, després d'Oblak. Estem parlant del segon porter amb més parades de tota la Lliga, amb més promits de gols, amb més parades i de fet s'anirà al Granada. Per això no ha jugat. Andreu no ha jugat perquè tenia el contracte, perquè té un contracte ja i té ofertes d'altres grans equips. Bueno, Aleix, que un punt per tu. Vinga, va. Sí. Ets un avariciós, tio. Has fotut 7 punts a la primera, tio. Vol guanyar, 9 punts. Vol demostrar-nos que ell es mereixia aquesta secció. Vinga, pues endavant, vinga. Jugador de decepció, Odegaard. Tan decepció que no ha acabat la temporada. I és bo, i ha fet bons partits a la Premier, però aquí Zinedine jo em posaria un punt. No, fot-li dos. Fot-li dos? Sí, aquest així com l'altra nota que has donat al punt, aquí els dos està claríssim. I el Pupas, aquí m'he columpiat, perquè pensava que era Nolito i ha tingut un total de 0 lesions i s'ha perdut un total de 0 unitats de partit, per tant em quedo amb 9, 10, 11, 12, 13, 14. Per 14, tant, i això vol dir que el campió és... Aleix Pérez. Amb 14 punts, després 13 al Jordi, sorprenent que jo sigui el segon classificat. Això parla de la importància de la sort, saps, en aquest concurs. Totalment, o sigui, això vol dir que tots podeu fer la quiniela, que algun dia la guanyareu. A mi m'ha guanyat l'Adrià i tot. Aquest jo crec que és el missatge que hem de llançar. Ja fica l'Osasuna de l'equip de València. Com me pot haver guanyat? En fi, me quedarà la secció d'actualitat. Doncs bé, ja tenim aquest flamantíssim, espectacular campió de la Porla Lliguera. Esperem que us hagi agradat i donem pas a la secció de cultura que té. Jo vull saber, abans de passar a la meva secció, Aleix, quin és el premi que et faràs a tu mateix per haver guanyat aquesta porra? Avui et paguem nosaltres la birra, que ja podem anar als bars, no ho vam dir la setmana passada, ja estan oberts. Doncs em sembla perfecte, la veritat. I ara entrevistarem i parlarem amb un il·lustre reusenc, no? Que es diu Ràpid, però tindrem un gran reusenc. Us deixem amb la secció de cultura. Creus que tens, que sents amor en un racó. Veus que Reus s'ha fet tan lluny de cor. Benvinguts i benvingudes una setmana més a la secció preferida de Jordi Sugranyes, la secció de cultura del Cant de les Sirenes. Avui tenim aquí a un mític de la música reusenca i gairebé de tot el país, diria jo. Bona tarda, Joan Masdeu, com estàs? Hola, bona tarda. Benvingut al Cant de les Sirenes, Joan. Estem molt contents de tenir-te amb nosaltres avui i més després... Moltes gràcies, un plaer. I més també després del concertàs de l'altre dia a Reus, que abans que res, explica'ns com va anar el bolo, quines van ser les sensacions d'estar acompanyat de tants amics. Doncs la veritat és que va ser una cosa molt xula. És una d'aquelles idees que guardes amb un calaix i que dius, bueno, quan tingui una mica de temps m'agradaria tirar-la endavant, que era reunir en un mateix escenari diferents artistes amb el bo i millor dels artistes de Reus, de casa meva. I que gràcies, doncs, potser amb aquesta aturada obligada que ens ha suposat el confinament, deixar de fer concerts, tal, vaig trobar que era un bon moment per reprendre el fil amb aquesta idea que tenia feia temps, i ara ha sigut un bon moment per posar-la a la pràctica. I d'aquí una mica el nom de l'espectacle, de Joan Masdeu i els ganxecs, perquè a Reus som ganxets, però també diem molt lo de xec, no?, al Camp de Tarragona, i d'aquí va sorgir aquesta idea, i la veritat és que va ser molt, molt, molt xulo. És un concert que s'havia de fer al Teatre Bràvio, però com ja sabeu, inesperadament es va tancar en sec fa unes setmanes enrere, i es va traslladar l'espectacle a la Sala Santa Llúcia. I van desfilar per l'escenari, doncs, el Fito Luri, l'Ariel Santa Maria, el Juancho Escalari, el Xevi Ciurans de Gertrudis, el Claudi Herreros de Supergegant, la Georgina Llaurador, l'Astrid Torrente i l'Olga Pes. Vull dir que va ser un complet, molt xulo. Tota la plana major de la música reusenca. No sé com vas fer aquesta tria d'artistes perquè t'acompanyessin a l'escenari. Doncs són músics amb els que hem anat col·laborant entre nosaltres al llarg dels anys, i segur que me'n vaig deixar uns quants, però a mi em feia gràcia reunir-los tots, com et deia, amb un mateix escenari, i molt amablement em van voler acompanyar amb les meves cançons, i de fet ells van ser la cirereta del pastís d'aquesta proposta, no?
Si et sembla, anirem fent un repàs discogràfic per la teva trajectòria. D'endavant cap endarrere, fa 2 anys vas llançar La Flor del Panical, un disc amb noves versions de temes de Whiskins, perquè el Joan Masdeu, a part de ser un gran cantautor, va ser líder de Whiskins durant molts d'anys. Has estat 2 anys amb aquesta gira presentant l'àlbum de La Flor del Panical, que s'han interromput per la pandèmia. No sé si t'han servit per reconciliar-te amb cançons d'un temps passat que feia potser uns quants anys que no recuperaves, i no sé com ha anat aquesta reconciliació amb el Joan de Whiskins. Aquesta era la idea, i com bé has dit, no només el meu disc s'ha vist troncat per aquest fet inesperat d'aquesta pandèmia sobtada per tothom. Hi ha hagut molts artistes que havien acabat de treure disc just quan ens van confinar i se'ns han quedat els discos una mica a les mans, no? Però la idea era aquesta, era recuperar cançons que feia molts anys que estaven reposant, diguéssim, amb un calaix també, i després de més de 10 anys de no ser tocades en directe, recuperar-les, revisar-les d'una manera totalment nova, amb un format totalment diferent, acústic i de petit format, i tornar-te a encarar amb aquestes cançons, i l'exercici doncs ha sigut molt bonic de fer, perquè veus que les cançons, si les pots reinterpretar i les pots vestir amb vestits nous i diferents, doncs vol dir que les cançons segueixen vives, no? I ha sigut tornar a aproximar-nos amb aquelles cançons que, com et dic, feia anys que reposaven, i amb la complicitat també d'alguns artistes que admiro i que es van sumar al projecte per aportar doncs, la seva personalitat en aquestes cançons, com pot ser la Bet Rodergas, o el Gerard Quintana, o The New Raymond, o el Roger Mas, que van col·laborar en diferents cançons del disc. Enguany el que sí que fa anys és el teu primer disc en solitari, Casa Murada, que ja celebra 10 anys, que sembla que han passat volant. Doncs sí. Han passat volant aquests 10 anys de Joan Masdeu en solitari. No sé si al moment d'engegar aquest projecte, feia 2 anys que havia acabat Whiskins, no sé si va ser difícil plantejar-te de dir, ostres, vaig engegar un projecte en solitari, m'he de fer un nom perquè la gent me coneix per ser el cantant de Whiskins, però ara vull ser jo, Joan Masdeu. No sé com recordes aquell moment, aquells inicis de tu amb solitari, aquell nou inici, d'alguna manera. En aquells moments, com tot el que fem a la vida, no n'ets més conscient potser al cap d'uns anys que quan és el moment i t'hi trobes, i aquell era el moment de fer un pas natural, que era, doncs, fer el pas de cantar amb una banda durant 17 anys, i que les coses doncs, van evolucionant, i que quan portes tants anys en un mateix projecte, cadascun dels membres, jo crec que de forma natural i caient pel seu propi pes, crec que el relat d'aquella història estava esgotat, i vam voler doncs, cadascú emprendre el nostre camí, com va ser el meu cas, i vaig fer les primeres cançons del que seria el meu primer disc en solitari, no? Fa una mica de vertigen després de tants anys tocant amb una mateixa banda i amb uns mateixos companys, però com et dic, doncs, els grups de rock també són efímers, i excepte els Stones, que aquests duren tota la vida. però suposo que respon una mica al procés natural de qualsevol banda, no? I escoltant aquests discs que hem anat seguint teus en solitari, La Flor del Panical a part, es nota molt que el teu procés creatiu és molt introspectiu. No sé si fas teràpia quan et fiques amb la guitarra davant de la llibreta a escriure cançons. Doncs inconscientment i sense voler, jo crec que una mica sí. És a dir, jo crec que, si més no en el meu cas, el que acabes plasmant o el que s'acaba reflectint en les cançons, primera, són estats d'ànim que no són únicament teus, per això la gent després es pot fer seves les cançons, i el curiós és que cadascú les pot interpretar de la manera que li arribin i que vulguin, i a vegades és sorprenent com tu has escrit una lletra i a vegades parlant amb algú que l'ha escoltat et diu que l'ha llegit sota un altre prisma que tu mai haguessis pogut imaginar-te, no? Però de la mateixa manera que doncs, hi haurà algú que doncs, farà puenting, per exemple, per alliberar, doncs en aquest cas escriure cançons també és un procés de treure coses i de buidar i d'una necessitat una mica vital, no? Que és quan escrius en aquell moment per tu. Després les cançons, quan passen a l'oient, doncs deixen d'alguna manera de ser teves i es fan part d'aquell oient, no? Però sí que és un procés moltes vegades terapèutic i no n'ets conscient quan ho estàs fent, no? Ara ho comentaves, i de fet, escoltant-te també ho notem, que cantes molt des de dins, des de l'interior. Se't faria difícil, creus, no cantar des de l'experiència pròpia? Hi ha artistes que els hi va molt bé inventant-se històries, però en el teu cas sembla que tot el que cantes és perquè ho has viscut i perquè ho sents. Creus que seria molt difícil haver d'inventar-te les històries de les teves cançons?
Algunes vegades, alguna vegada ho he fet, poques, i aleshores tires una mica d'ofici, però és cert que la manera més natural que a mi em surt d'escriure és parlant des de la primera persona, encara que la lletra no estigui escrita en primera persona, sempre hi ha molta part meva en cadascuna de les lletres que acostumo a fer. I amb Innocents, que va ser l'últim disc que vas treure abans d'aquest recopilatori de Whiskins, donava la sensació que havies arribat ja amb una certa maduresa vital, fins i tot amb un zènit d'aquest creixement interior que si anem seguint tots aquests discos el podem anar percebent. Tu també ho sents així, d'haver acabat una etapa amb Innocents? És possible, i també potser el més gratificant per mi és que els 3 primers discos en solitari, i traient La flor del panical, com tu deies, perquè La flor del panical no deixa de ser una relectura de cançons que ja estaven fetes, no? Però amb la distància veus que Casa Morada és un disc molt introspectiu de portes endins, dissabte fas una aturada i a Innocents et mires una mica al mirall, no? I per tant crec que sense voler vaig anar fent com vaig acabar fent una trilogia d'un procés molt introspectiu, com tu dius, i de mirar molt portes endins, no? Ara la feina però són com 3 etapes d'una mateixa història. Ara la feina serà encarar un quart disc, suposo. Sí, totalment, i estic immers en aquests moments i bé, i estic buscant la manera de com focalitzar tot això, no? El discurs a partir d'ara, sí. Perquè després de gairebé 30 anys fent música encara et queden coses per dir, per cantar a la gent? Doncs moltes vegades és una cosa que jo mateix em qüestiono, i tinc un amic músic que sempre fem la mateixa broma, no? Que em diu: Joan, te n'adones que en el fons, vist des d'un punt de vista o d'un altre, però sempre estem fent la mateixa cançó, no? I a vegades tens una mica aquesta sensació. Perquè al final també els temes acaben sent els mateixos. Jo tenia un professor que em deia que hi havia 4 grans temes que eren vida, mort, amor i desamor. No sé si a l'hora de fer música també són aquests grans temes universals que sempre li anem donant voltes. Doncs jo crec que, com deia el teu professor, al final estem donant tots una mica sobre el mateix, no? Volem ser estimats i volem estimar, i comencem a morir en el moment en què comencem a viure. Vull dir-te que al final estàs amb aquestes 4 premisses donant-los-hi tota l'estona, no? Les teves lletres, també, quan les escoltem i les llegim, podrien funcionar pràcticament sense música. No sé si t'has plantejat mai explotar aquest Joan Masdeu, poeta que portes dins, que ja t'ho assegurem des d'aquí que el tens dins. No sé si mai t'has plantejat tirar cap a aquesta via més literària del teu ofici. Buah, doncs no, al contrari, em costa molt i necessito treballar-les molt les lletres, i a part és una cosa que ja et dic que necessito prendre-la amb molta calma, i potser per aquesta raó el procés de composició de les cançons sempre comença per la música, i un cop tinc la música feta, aleshores intento encabir i mesurar i medir el que vull dir amb l'espai que ja em ve donat per la música, no? Molt rarament he fet primer una lletra i després li he posat música, no? Ara ja anem tirant endarrere amb aquesta trajectòria, com te deia abans, i retornem a Whiskins, perquè vau viure des de dins els anys grans del rock català. Com es vivia potser des d'una segona fila, que és a la que estàveu vosaltres, aquella escena encapçalada per grans noms com Sopa, Sau o els Pets? No sé si us semblava difícil en aquell moment arribar a l'èxit d'aquests grans grups com els que van omplir el Sant Jordi al 91. Els grups que formaven part de la nostra generació, jo crec que era difícil passar amb aquesta primera línia, no? Perquè ja estava molt consolidada. Nosaltres som la generació que veníem després d'aquests grups que tu deies, de Sopa de Cabra, dels Pets, de l'Axambusto, de Sau. Som la generació immediatament posterior a aquesta, no? Però amb els anys t'adones, i tal com ha anat canviant tot plegat, és que aleshores sí que existia una classe mitja, com la que podíem personificar nosaltres, no? Em dóna la sensació que ara hi ha els primers grups que toquen a tot arreu, o després passes ja a un altre estadi, i ha desaparegut una mica aquesta classe mitjana, com crec que també ha passat en la nostra societat, no? I per tant, un grup que ocupava aquesta classe mitjana, per dir d'alguna manera, com nosaltres, doncs teníem la sort de fer un disc cada 2 anys i fer gires anuals de 40 concerts quan traiem un disc. Aleshores, d'alguna manera, podíem anar fent, i és una mica el que trobo faltant en aquests moments, no? Jo ara vull ficar una mica polèmic, si em permets. S'ha parlat sempre de que si el rock català era un muntatge de la Generalitat, que si estava subvencionat, van arribar les ajudes fins a Reus o no?
Jo no he vist mai cap d'aquestes ajudes. És cert que potser sí que hi havia algun tipus de... Però, clar, vull dir, o sigui, jo una subvenció a la butxaca no m'ha arribat a la vida. I ja crec que avui en dia aquest discurs ja està una mica més que obsolet, no? Vull dir-te... I si van arribar no va ser en cap cas a les butxaques dels músics, t'ho puc ben assegurar. Per què creus que en aquell moment es va intentar desmuntar tant una escena que en el fons, quan l'observes amb el pas del temps, és tan natural com va ser tot aquest rock català, molt de comarques, no?, també? Bueno, perquè els crítics musicals, jo crec que, em refereixo als crítics musicals de Barcelona, els de tota la vida, jo crec que els hi molestava molt no haver-se inventat el moviment ells, així de clar, ras i curt, és a dir, a la que ells han pogut ser una mica prescriptors de tot això amb aquesta nova fornada, que d'altra banda crec que és una fornada amb moltíssima qualitat i que cada vegada hi ha més qualitat amb les propostes que surten, ells han tingut una mica més a veure. Aleshores, jo crec que els hi dolia molt una mica en el fons això, no? Una cosa que sí que va fer el rock català va ser normalitzar lingüísticament l'àmbit musical del nostre país, i això no es pot negar. Creus que s'ha reconegut prou aquesta normalització lingüística que vau fer també de manera molt natural, una vegada més? És que jo crec que la gràcia de tot això és que més el que diuen de la letra con sangre entra, vull dir, va ser una eina super valuosa perquè de forma natural i super atractiva es fes un procés de normalització gairebé sense donar-nos en compte, no? I que els xavals poguessin escoltar les cançons amb la mateixa llengua que parlaven a casa, que s'enamoraven, que deien renecs o que feien vida simplement, no? I aquesta jo crec que va ser una de les claus de tot això. Whiskins va ser rock català, però va ser moltes més coses. No sé si creus que et podràs desvincular algun dia de tot el que va suposar Whiskins en el seu moment, o si vols desvincular-te'n, suposo que no. No m'ho vull desvincular perquè va ser el que vam viure, en tinc uns records excepcionals i gràcies a tots aquells anys molt probablement jo estic continuant fent música, per tant forma part de mi i ni se'm passa pel cap de renegar-ne ni de voler-me'n desvincular, evidentment. De tots aquests moments, no sé si ens en podries explicar algun d'aquests que normalment no s'expliquen, però que ara ja al pas del temps ens deixa explicar, a veure si podem esgarrapar-te alguna anècdota dels anys amb Whiskins. Doncs segurament n'hi ha moltíssimes i en el moment en què te les pregunten són quan no et venen al cap, no? Però sí que tinc records formidables de concerts especials amb algun que vam fer a la plaça Major del Mercat de Música Via de Vic, per exemple, ara em ve el cap, o alguna intervenció en el Palau Sant Jordi, o els concerts que anàvem a fer a les Illes cada any, o la nostra intervenció en el Doctor Music Festival de l'any 98. Vam tenir la sort de ser un grup molt actiu i que en total van ser, no sé, més de 600 concerts que vam fer durant tots aquells anys, no? L'any 2007 ja traieu el vostre últim disc ja amb temes propis, després va venir un recopilatori. Dins d'aquest disc hi havia el tema Reus. Esteu suficientment agraïts a la ciutat, i la ciutat ha estat suficientment agraïda a Whiskins per ficar-vos també dins del mapa. Jo crec que sí, a més és una cançó d'aquelles que no saps per què passen quan passen aquestes coses i que sense pretendre-ho, Reus, el que et deia abans de la lectura de les lletres de les cançons, no? A simple vista pot semblar que sigui un homenatge a la ciutat i tot i que l'homenatge jo sempre el faig implícit o explícitament, els homenatges a la meva ciutat, res més lluny de la realitat. La cançó de Reus parla de com et quedes tu quan et segueixes a Reus i la persona que estava amb tu al teu costat ha marxat i com es queda la ciutat, i és una mica de metàfora global d'aquesta situació íntima i personal. El que passa que després, extrapolant-ho i mirant-ho des d'un altre punt de vista, sembla que sigui un homenatge explícit a la ciutat, no? Quan passen aquestes coses és molt bonic perquè tu has escrit una cançó amb un missatge i la gent se la fa seva d'una altra manera i sense voler-ho, i afortunadament és una cançó que transcendeix i que jo crec que tot Reus coneix aquesta cançó, no? Aleshores és molt maco quan passen aquestes coses. 2 anys després de que sortís aquest tema i el disc Reus, París i Londres, vau posar punt i final a la trajectòria de Whiskins. Va ser dur, el final va ser dur haver-se d'acomiadar de tots aquests anys i totes aquestes experiències?
Bueno, doncs va ser emotiu, evidentment que sí, però també és una decisió que vam prendre nosaltres, com et deia al començament de l'entrevista, no? Veus que has tingut la sort de fer el que volies o que pretenies fer quan eres gairebé un adolescent, que havia somiat en fer discos i en fer gires de concerts, i després de molt de treball i de molta persistència, al cap de 17 anys te n'adones que ho has aconseguit, que per tant l'objectiu afortunadament l'has pogut més o menys tirar endavant, una cosa que potser buscaves ingènuament quan tens 16-17 anys, però que les coses duren el seu transcurs natural i que arriba un moment en què potser deixa de tenir sentit artísticament seguir apostant per una història que simplement ha complert els seus objectius, però que te n'adones que s'ha acabat i que el que et fa il·lusió és començar una nova etapa amb nous projectes, i és el que vam triar els membres d'aquella banda, no? Farà ja 12 anys del Cuinet de Whiskins i fa unes setmanes s'anunciava que tornaria Antònia Font als escenaris. Jo no sé si tindrem tard o d'hora algun concert de retorn dels Whiskins. Segur que hi ha molta gent que l'està esperant. Doncs no ho sé, jo crec que ara mateix no és algo que cap dels membres de Whiskins tinguem al cap, i crec que no està dins dels nostres objectius. Crec que és una història que està tancada i que, com et dic, una mica la intenció és seguir fent les coses que estem fent cadascú de nosaltres per separat. Aquí sí que podrem veure dels escenaris. Serà tu com a Joan Masdeu aquest estiu. Si ens pots fer alguna prèvia, una mica de repàs d'agenda dels concerts que arriben ara ja, un estiu que esperem que sigui més normal que l'estiu passat. Sí, doncs mira, els concerts més immediats són el 18 de juny amb un cicle de concerts que es fa a Viladecavalls, i més a la vora, el dia 25 de juny també serem a Tarragona, precisament, dins un festival que es diu Jo no em quedo a casa. Després hi ha el juliol, passarem per Ulldecona, després ve l'Argentera, fem Montblanc i altres concerts que estem tancant aquestes setmanes. Tenim les agendes ja traient fum, Joan, aquí a l'estudi per venir-te a veure. I abans d'acomiadar-nos et volem posar un repte que sempre posem aquí a la secció cultural als nostres convidats. Hi han passat el Ferran Palau, el Pau Vallvé, un munt d'artistes, i tu no te'n pots escapar. Volem que ens recomanis una pel·lícula, un llibre, un disc i una sèrie. És complicat, però ho hem de tirar endavant. Mira, una pel·lícula, jo crec que és l'última que he vist dels Oscars, que és Nomadland, que m'ha agradat moltíssim. Un llibre, el llibre que em van regalar per Sant Jordi, el de Laura Canyon, que parla de tots els artistes i de tota la moguda d'entre finals dels 60s i començaments dels 70s a la costa oest americana, i és fantàstic aquest llibre. I després m'has dit què més? Una pel·lícula ja tenim, un disc i una sèrie. Una sèrie... Mad Men, potser, que és una sèrie que tot i que té uns anys, estic recuperant ara, que parla sobre tota la publicitat des dels anys 50 i avança en dècades endavant, i tot el que és la moguda publicitària dels Estats Units. I ens queda un disc, que potser és el més complicat per demanar a un músic que es quedi amb un disc. Un disc molt complicat, però un disc meu de capçalera seria el Forever Changes dels Love. Aquest és un disc d'aquells temporals. Doncs això és tot, esperem que hagi estat molt còmode, Joan, nosaltres ho hem estat. Esperem veure'ns aquest estiu amb aquests concerts que ens has ja passat, i nosaltres marxarem escoltant algun tema del teu darrer disc. Merci, Joan. Fantàstic, doncs moltes gràcies, un plaer. Salut. Els miralls que ara donen la cara, de tant en tant, entre fúries i espant, tots els miralls que ensenyen i no amaguen, de tant en tant, i albades, tots els miralls que se'ns posen davant.
Bé, doncs deixarem aquí el programa després d'aquesta entrevista tan interessant al Joan Masdeu. Déu-n'hi-do quins dos programes que portem. Déu-n'hi-do, i el que ens quede. El Josep Capella i el Joan Masdeu, i ens queda un únic programa per al final de la temporada. Últims cartutxos. Últims cartutxos per al final de la temporada, però aquí deixarem aquest, el penúltim, el número 17, ens hem quedat sense temps, i abans de marxar, com sempre, moltes gràcies a Ràdio Cambrils per haver-nos deixat l'espai i l'oportunitat de fer el que més ens agrada. Moltes gràcies també a l'Adrià, que com sempre ho controla tot des de la cabina, i moltes gràcies a vosaltres també, Aleix i Jordi. Exacte, perquè nosaltres hem de recarregar forces pel programa, l'últim programa, i recordeu que podeu recuperar aquesta entrevista i tots els programes anteriors a la pàgina web de Ràdio Cambrils, YouTube, Spotify i iVoox. I que si voleu saber el que ens espera d'aquí 2 setmanes, l'últim programa, ens podeu seguir a Twitter @elcansirenes i a Instagram @elcantdelesirenes. Doncs això ha estat tot, ens veiem la propera setmana aquí a Ràdio Cambrils, perquè un cop has escoltat el cant de les sirenes no pots deixar de fer-ho. Adeu! Els mirats que ensenyen i no amaguen. Si l'amor, si la por, si les penes i el dolor cada cop que ens ofegues. Si els mirats sempre que te'ls creues, tots els mirats els amants i a vegades tots els mirats que se'ns posen davant. Bé, doncs deixarem aquí el programa després d'aquesta entrevista tan interessant al Joan Masdeu. Déu-n'hi-do quins dos programes que portem. Déu-n'hi-do, i el que ens quede. El Josep Capella i el Joan Masdeu, i ens queda un únic programa per al final de la temporada. Últims cartutxos. Últims cartutxos per al final de la temporada, però aquí deixarem aquest, el penúltim, el número 17, ens hem quedat sense temps, i abans de marxar, com sempre, moltes gràcies a Ràdio Cambrils per haver-nos deixat l'espai i l'oportunitat de fer el que més ens agrada. Moltes gràcies també a l'Adrià, que com sempre ho controla tot des de la cabina, i moltes gràcies a vosaltres també, Aleix i Jordi. Exacte, perquè nosaltres hem de recarregar forces pel programa, l'últim programa, i recordeu que podeu recuperar aquesta entrevista i tots els programes anteriors a la pàgina web de Ràdio Cambrils, YouTube, Spotify i iVoox. I que si voleu saber el que ens espera d'aquí 2 setmanes, l'últim programa, ens podeu seguir a Twitter @elcansirenes i a Instagram @elcantdelesirenes. Doncs això ha estat tot, ens veiem la propera setmana aquí a Ràdio Cambrils, perquè un cop has escoltat el cant de les sirenes no pots deixar de fer-ho. Adeu! Els mirats que ensenyen i no amaguen. Si l'amor, si la por, si les penes i el dolor cada cop que ens ofegues. Si els mirats sempre que te'ls creues,